Aquestes imatges formaran aviat part del passat. El conseller Joaquim Nadal va anunciar la setmana passada la construcció d'una nova estació de tren a Igualada i la conseqüent eliminació del pas a nivell de l'avinguda Montserrat. Aquesta ha estat una reclamació històrica de veïns i conductors en un dels punts més problemàtics de la xarxa viària de la ciutat. I és que la construcció de la nova estació dels ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya evitarà els col·lapses en aquesta via i permetrà, a més, l'obertura del barri del Sant Crist a la ciutat. En una roda de premsa realitzada a l'Ajuntament d'Igualada, Nadal va anunciar la creació de la nova estació, que es situarà als terrenys de la Torre de Requesens, on abans hi havia la piscina del mateix nom, i a tocar del terme municipal de Vilanova. D'aquesta manera, desapareixerà un dels pocs passos a nivells que encara es mantenen a Catalunya. L'execució de la nova estació comportarà a més la construcció d'un nou pont, que es farà partint de l'actual. Es preveu que la nova estació doni servei a més de 2.000 viatgers al dia i que comporti una inversió propera als 20 milions d'euros. A més, el Departament d'Obres Públiques està estudiant molt seriosament la possibilitat d'allargar la línia dels ferrocarrils. D'aquesta manera es preveu crear un nou tram d'uns 6 quilòmetres i que esdevendria tramvia urbà. Aquesta nova línia s'iniciaria a la nova estació i passaria per l'estació de trens del futur eix ferroviari, a més d'altres zones de la ciutat. En total, tindria 6 parades, 2,1 milions d'usuaris potencials i una inversió prevista de 56 milions d'euros. Nosaltres entenem que la mobilitat moderna, i així ho hem vist a Alemanya i a altres llocs de centre Europa, la combinació intermodal entre tren de llarg o mig recorregut i tramvia urbà dona molt bons resultats. El tren en superfície, que havia sigut suprimit fa 50 anys a Barcelona, ha estat recuperat i es considera un instrument satisfactori de mobilitat urbana que competeix també satisfactòriament amb l'ús del vehicle privat i també amb l'autobús. Nosaltres combinarem autobús i tramvia, però ens sembla que aquesta és una fórmula eficient que d'una banda resol un problema concret, que és el del pas a nivell, i de l'altra podria afavorir la millora de l'oferta de transport públic a Igualada i a tota la Conca.